EADA i Comertia us presenten un programa de gestió d'empresa familiar, un programa dirigit a l'entorn familiar de totes les empreses associades a Comertia. En aquest programa facilitarem els coneixements i els skills necessaris per poder gestionar de manera òptima a totes les famílies vinculades a l'entorn d'aquestes empreses. Des de conèixer els models de governança i l'estructura d'una empresa familiar fins a identificar el propi rol de cadascú dels membres d'aquestes famílies que volen exercir en el futur en relació a les seves empreses. Facilitarem el coneixement per entendre com funciona una empresa des de la seva proposta de valor, des de la presa de decisions, entenent perfectament l'anàlisi financer de l'organització i també oferirem skills per poder tenir la millor relació possible entre els membres, accionistes o familiars d'aquesta organització. El repte d'aquest programa és aconseguir que aquestes empreses tinguin la millor gestió, la més òptima gestió en el present i en el futur per poder fer sostenible la seva permanència, la seva existència i el seu creixement. Us convidem a venir a aquest programa EADA que es celebrarà aquesta primera edició aquest juliol de 2023 a tots els familiars que esteu associats a Comertia i esperem que el gaudiu, que ho passeu bé, que sigui un èxit, però sobretot que després podeu exercir de la manera més òptima i la millor possible el vostre rol dintre d'aquestes organitzacions.